Molt bé, Amparo, per a continuar anem a fer com quan estem a l'ascensor, anem a parlar... Del tiempo. Del temps, Del tiempo. sí, del temps. En una única premissa, que no disparen al meteoròleg. Ojo, I atenció, per què diguem això? Perquè els nostres convidats que venen a continuació són meteoròlegs. Així és que presentem a Joan Carles Fortea. Què tal, Joan Carles, com estàs? Hola, què tal? Molt bon dia. Molt bé. I presentem també a Victòria Rosselló. Què tal, Victòria, com estàs? Hola, encantada de estar aquí. No necessiten presentació perquè són cares televisives conegudes. Ya lo creo que sí. Però venen en un altre àmbit. Presentamos un llibre. No dispareu al meteoròleg, Joan Carles. Efectivament. És el llibre que tenim ara, que hem fet entre tres companys, tres meteoròlegs, i aquesta és la idea, que la gent pugui conèixer que el llibre està disponible, que el poden comprar, que el poden recomanar, i que és un llibre que jo crec que està prou bé. Tampoc està molt bé que ho diguem nosaltres, però crec que és divertit, és entretingut. Això puc donar fe, eh? A poc que se li pegui una ajudeta al llibre, segur que va tindre un gran èxit. Òbviament, parlarà de meteorologia i de temes relacionats, no, Victòria? És molt variat, sí. La veritat és que parla de meteorologia, però també de climatologia, d'història. Hi ha moltes fotos. La veritat és que només per les imatges valen molt la pena, que són les que ens han enviat col·laboradors que desinteressadament ens donen les dades i les imatges, i la veritat és que val molt la pena per a fer un recorregut per el que és la meteorologia a les nostres comarques. Pero Victoria, ¿solamente en la comunidad nuestra o también fuera de la comunidad? No, solament en la nostra comunitat, sí. De fet, és de les zones en què hi ha més afició. La meteorologia és una cosa que sempre trobes algú interessat i disposat a col·laborar, això, desinteressadament. Atenció, perquè jo, obriguent per una fulla a l'atzar, veig que diu onades de calor. Veig que diu la previsió meteorològica, un embolic físic i matemàtic. Però també veig que diu els romans van a la platja. Exacte. És una manera... Aquí la qüestió també és a l'hora de parlar del clima. Moltes vegades, quan parles del clima que ha passat en la història, en el nostre territori, moltes vegades recorrim a fórmules o a gràfics que de vegades és més difícil potser d'entendre. Però si ho dius d'aquesta manera, és una manera de tractar de... simpàtico. Efectivament, és tractar de comentar. Mira, si els romans anaven a la platja és una manera de dir perquè la temperatura era agradable, eren unes temperatures suaus, no anaven abrigats, com anaven... És buscar una manera de comentar la situació que hi havia del clima passat d'una manera diferent. Buscar un poquet més que la gent ho pugui entendre ràpidament i també més cordial en aquest aspecte. Hi ha un tercer en discòrdia, que no està així, que és Vicent Maria Gómez. Sí, I és el tercer el causant del nom. el llibre va sorgir de la nostra experiència, bàsicament, de tants anys en Canal 9, de fer de meteoròlegs, i ell estava amb nosaltres allí. I entre els tres hem fet això, el que, diguem, hem acumulat de saber com funcionen les coses així, relativament, en els aspectes relatius al temps, i per tant va ser també un poc conseqüència del tancament de la televisió i de donar un poc aquesta experiència que havien tingut, posar-la a l'abast de tot el món. I a més és que no hi havia tampoc cap publicació en valencià de meteorologia referida a les nostres comarques, vull dir que era també un poc per a omplir un buit. Sí, pero una pregunta, porque claro, vosotros habéis escrito el libro en valenciano, sí, pero sabéis que aquí es para toda la comunidad, sí, y aquí hay muchos pueblos que no hablan el valenciano. ¿Cómo es que os habéis decidido escribirlo? Yo, por ejemplo, no hablo el valenciano, lo entiendo perfectamente, pero no lo hablo. Y aquí hay muchos pueblos, vuelvo a repetir, que no se habla el valenciano. De fet, ¿Cómo llegar a esa gente? Sí, mai ha sigut, hem de dir que mai ha sigut un obstacle, probablement per el mateix que comentes, que inclús en les zones castellanoparlants mai ha sigut un obstacle. Nosaltres vam fer-ho en valencià perquè, clar, vam començar a treballar a la televisió valenciana i allí s'havia de fer així, però mai ha sigut un problema a l'hora de parlar i de comunicar. I d'alguna manera havia de ser en valencià, però no descartem fer una edició en castellà, sobretot si està sabent i podem financiar-la, clar. Es que es difícil leer valenciano, ¿eh? No te creas que es tan fàcil, a mi me resulta un poco difícil leerlo. Bé, també, com han comentat, perquè en part no hi havia ninguna publicació en valencià. Exacte, no n'hi havia. La previsió meteorològica és de vegades una vella teoria que no funciona, no? En aquest cas, fins i tot podríem discutir un poquet. En l'aspecte de la qüestió sempre de l'aspecte que el comentari de que mai és encertada la previsió meteorològica. Crec que cada vegada és més encertada i sobretot a curt o mitjà termini, en pocs dies, a 24 hores, 36 hores, crec que últimament s'ha millorat moltíssim en la previsió. No és com abans, hi ha moltes més ferramentes, més models numèrics, els ordinadors han millorat moltíssim, els predictors també han millorat molt, i el que sí que passa és que continuem tenint un llindar en el que no podem arribar. El que passa és que moltes persones es pensen que igual que podem saber què passarà demà,
es pot saber què passarà el dia de la boda de la meva filla d'ací 4 mesos, el dia 23, a les 7 de la vesprada. Complicadet, no? Impossible. Bàsicament és impossible. I, clar, el problema és que moltes vegades no entenem aquesta diferència i pensem que si podem saber el temps de demà o el que pot passar d'ací 12 hores, per què no podem poder saber el que passarà d'ací 35 dies o 45 dies? Un poco problemático, ¿eh? Totalment. I moltes vegades t'ho pregunten i no, quan els dius no, doncs no ho sé. Pareix que s'ho prenen malament. Dius, no, si és que no ho sé, és que no t'ho puc dir. Moltes voltes l'acció de l'home també influeix, no?, en la previsió del temps, sobretot a llarg termini. Sí, és una cosa que se discuteix en quin grau o de quina manera, però sí, tot influeix i tot intervé. I, de fet, això està en discussió fins a quin punt, però el que està clar és que el clima ha canviat moltíssim. Històricament se parla de climes de fa milions d'anys, del que dèiem de més recents, dels romans que van a la platja, però també quan a Morella, en lloc de nevar, hi havia un clima tropical. També hi ha un apartat, vull dir que canvi climàtic n'hi ha hagut sempre. Ara està l'home com a efecte o com a interventor extraordinari i haurem de veure... Ara està de moda. Sí, exacte. El canvi climàtic. Els més majors diuen, és que este temps, antes no feia este temps, ara ha canviat molt. En la vida havia plogut tant. Sí, jo no ho recordo. Hi ha un capítol que es diu Si esta calor és normal. Fa un poc de referència a aquest comentari de esta calor és normal. Per exemple, venim d'un mes d'octubre en què ha sigut molt calorós i no ha sigut normal. Ha sigut un mes d'octubre totalment anormal. El que passa és que també el que comentem és quan uno es fa la pregunta de esta calor és normal, respecte de què és normal. Hem de comparar respecte a alguna cosa per a saber si és normal o no. I el que és normal es fa fent la mitjana de què ha passat els últims 30 o 40 anys. I això ens dona un poquet la mitjana del que és normal per a este mes. I això és el clima. Tractem un poquet de parlar en el llibre la diferència entre el clima i la meteorologia. En aquest aspecte de tractar de dir, vostès quan estem dient que si és normal o no, estem comparant amb allò que és la mitjana dels últims anys. Oye, qué interesante, ¿eh? I tant que sí. I Victòria, què és el més interessant de la meteorologia? Home, jo crec que condiciona molt la nostra vida, no? La nostra existència, i per això hi ha tant d'interès també. I en climes particularment especials com el Mediterrani i el nostre, que passen les coses que passen, doncs més encara. També en un lloc on se depèn molt de l'agricultura, o històricament se depèn molt de l'agricultura o del turisme actualment. Clar, és un tema que interessa moltíssim. No, Carles, el millor clima és el Mediterrani, no? Hombre. El millor clima. Diu, quan no plou, és que no sap ploure. Quan diu que plou, i plou de veritat. I aquests dies el millor és amagar-se i no hi ser bé. Que plou igual de bo. Efectivament, el problema és que de vegades així no té coneixement quan plou, de vegades. No, pero somos la envidia de España del clima que tenemos en la comunidad, ¿eh? Totalment. Totalment, ¿a que sí? Totalment. En aquest aspecte és una qüestió de turisme. El que passa és que, és el que diem, la Comunitat Valenciana va més enllà de ser un clima de sol i platja. Tenim més coses, tenim muntanyes, tenim unes zones d'interior amb un clima molt diferent i tenim situacions excepcionals pel que fa a pluja que fa que el que ens agrada la meteorologia t'estimulen i fa que sigui molt interessant, el que estava comentant Victòria. Hi ha molta gent major i gent jove, que tenen aquesta inquietud per la meteorologia, de mirar al cel, de veure quina temperatura hi ha, quan bufa el vent. Molta gent que potser li agrada fer surf i li agrada també el vent, és una informació meteorològica molt important. És que van a esquiar, és molt important la informació meteorològica també, en aquest cas les muntanyes de Terol. Hi ha moltes vessants. No dispareu al meteoròleg, en les millors llibreries des de ja. Ja. El poden comprar ja, en internet inclús també es pot comprar. Si es posa en Google no dispareu, apareix una pàgina d'internet en la que poden fer la compra, o en llibreries en València. També hi ha presentacions, estem fent ara també presentació, poden acudir i parlar amb nosaltres, raonar de meteorologia. No dispareu a ningú. Porque se nos va el tiempo. Però especialment recomanem que no dispareu al meteoròleg. Per acabar, la setmana que ve quin temps va fer? De moment, la setmana que ve, tranquil al principi. De moment, caldria que ploguera, eh? Necessitem que plogui. Necessitem que plogui. Però de moment no arriba aquesta pluja que tots esperem. Tranquil·les al principi i després ja veurem. Després ja veurem. Bueno, ja els dic jo que sala borreguets, aigua canterets. No falla mai. Gràcies, Joan Carles Forder, gràcies, Victòria Rosselló. Gràcies a vosaltres.